Bona tarda, ja és diumenge. Avui tenim una història de superació on un home lluita contra la ludopatia provocada per les cases d'apostes. Jo és que me cago en les apostes online! I em quedo lot sobera, eh? Cago en Déu, m'ha fet apostar dues corterades aquest partit d'avui que va amb empate. Quan no acabi amb empate, vols provar que li pegui un tron al primer que marqui un gol. ¡Estamos! Me cago en Déu, no me puc creure que li hagin disparat, se sangrarà, que... Ah, hòstia, joder, m'han ferit el turmell! Me cago en Déu, qui és el loco que dispara? És igual, hem de continuar. Corre, que... D'alerta! L'han de dos infermeries. Amic, hi ha molt d'opes en joc! El partit ha acabat en normalitat encara que li han pres el permís d'armes a aquest pobre home. I seguim parlant de bones persones, el maquinista del tren que sa pobla l'ha aturat per salvar una vida. Esteu collons, i avui és el meu dia, sort. Cago en l'ou, com venir cap aquí? Ai, li he passat per damunt un coní i l'he hagut de carregar en el maletero. I ara són les 3 del migdia i mira això que m'he trobat. És que mira el que m'he trobat. Una tortuga! Cai, li va per damunt en el tren. I això s'anava a tudar, ara podré fer una sopota. Au, bona cap aquí nostra, que és la meva dona extremament contenta de que li dugui això per fer un pot de brau. Au, jo so! Ens arriba un vídeo d'última hora d'una detenció a la via cintura on actualment no es pot circular a més de 80. Caballero, por favor, estacione el vehículo, prepare los papeles y procederemos con la denuncia. Denúncia de què? Cago en Déu, me'n cansé que dir elèctrica per no passar de 80. Por favor, hábleme en cristiano.